Atenció a la següent història. A Eivissa, una disciplina poc arrelada a Espanya, intenta fer-se un lloc al panorama esportiu de les illes. Els Bravucones són un club de beisbol i softball fundat fa poc més d'una dècada que ha importat a l'illa el seu amor per l'esport americà per excel·lència. Són els Bravucones d'Eivissa i ho tenen molt clar. Lo que tenemos que hacer es intentar divertirnos. El 2005, un grup de fanàtics del beisbol, procedents la gran majoria d'Amèrica Llatina, sobretot de Cuba i de la República Dominicana, varen ajuntar-se per practicar un esport que als seus països d'origen és gairebé religió. Lo que hemos traído es esa cultura del béisbol y del softball para Europa. Hay españoles que me dicen, aquí se juega béisbol. Es que yo solamente lo veía en la tele, en las películas y todo eso, claro. Aquí estaba compuesto por venezolanos, cubanos, dominicanos y españoles también. Entonces es una mezcla de cultura que también hace que una a distintas regiones del mundo. El club reuneix cada cap de setmana gairebé 40 jugadors a les pistes de Can Mises. Això sí, juguen a softball, una variant menys exigent de béisbol. La pilota és més gran, el camp és més petit i el pitcher llança la pilota per davall l'espatlla. El softball són els fundamentos que salen del béisbol, però quizás con menos exigencia de la del béisbol. Es la necesidad por la edad. Porque ya el béisbol es tiene mucho riesgo y aparte el campo ya no lo tenemos. L'equip ha enganxat algun eivissenc, però els caribenys són majoria. La pràctica del softball és la millor manera per sentir-se un poc més a prop de casa seva. Te mandé para adelante, te quedaste parado, dite medio paso, vamos a jugar pelota, vamos a jugar pelota, vamos a jugar pelota. Siempre hemos jugado al béisbol y es lo que nos gusta y aquí nos sentimos como en casa, la verdad. Es estar con amigos, con compañeros y sentirlo y hacer lo que te gusta. Fins ara els Bravucones s'han hagut de conformar a jugar partidets entre ells i algun amistós com aquest contra els Bravos de Vitoria, però volen créixer i algun dia poder disputar la Lliga Espanyola de Clubs. Estamos tratando de hacer una federación balear para hacer juegos a nivel de Baleares para luego participar en lo que es en la Liga Española de Softball. Eso daría un empuje a lo que es el deporte y así también tendríamos un poquito más de participación de las personas que son de aquí, de tanto de Ibiza como de Mallorca. No arribaran a les grans lligues, però de moment, a cop de bat, s'han fet un lloc a les nostres illes. Bravucones!